Bé, aquesta és una roda de premsa que no estava prevista. Ahir, quan vam marxar del Parlament, evidentment no estava prevista, però les circumstàncies ens obliguen a una compareixença d'urgència avui per part del grup de Junts per Catalunya al Parlament. Per situar les coses, avui fa un any que la Guàrdia Civil, amb una actitud impròpia d'una policia democràtica, va entrar a diferents conselleries de la Generalitat, va fer 40 escorcolls en cases particulars, en despatxos i també en la seu de partits polítics. Va detenir 14 persones i en va imputar una vintena més. Avui fa un any que es va posar en marxa un fals relat d'estat que ha portat a la presó, a l'exili i ha portat també a la persecució judicial a centenars i centenars de catalans. És un relat fals, basat en informes falsos de la Guàrdia Civil que parlen d'una violència que mai va existir i que ha portat Jordi Sànchez, recordem el president del nostre grup parlamentari, i Jordi Cuixart a la presó. La justícia, en comptes de buscar la veritat, i ho denunciem, ha fet seu aquest relat fals. Se'n diu literatura. Fa mesos que veiem com un dels pilars de l'estat de dret, el judicial, fa fallida. Estem davant d'una greu crisi d'estat. Quan la justícia entra en crisi, l'estat també entra en crisi. La justícia espanyola no ha fet la transició democràtica. Aquesta és una feblesa gravíssima que ens afecta a tots. La justícia espanyola ha fet el ridícul a Europa amb la persecució de líders independentistes. Hem denunciat on hem pogut la parcialitat de la justícia espanyola. I avui, llegint els comentaris d'aquest xat institucional de jutges, és inevitable pensar que el judici contra els líders de les entitats sobiranistes, els membres del govern i de la mesa, és inevitable pensar que el seu judici no podrà ser ni just ni garantista. Ara que coneixem l'existència d'aquests xats de la vergonya judicial, també sabem, ens refermem amb la idea, també sabem que els presos polítics i els exiliats polítics no tindran justícia. Insisteixo, ara que coneixem l'existència d'aquests xats de la vergonya judicial, també sabem que els presos polítics i els exiliats polítics ens refermen la convicció que ja havíem denunciat. No tindran justícia. Ara que coneixem l'existència d'aquests xats de la vergonya judicial, aquesta mena de taverna, tornem a reclamar la llibertat immediata dels presos polítics i el retorn immediat dels nostres exiliats. La llibertat per avui mateix. La llibertat per avui mateix perquè, apuntin, la llibertat avui mateix, insisteixo, de manera urgent, perquè en un sol dia surten a la llum els insults i amenaces d'alguns jutges espanyols als independentistes. Es demostra que el jutjat número 13 mentia quan deia que no investigava el referèndum. Imputen en Roger Espanyol, l'home que va perdre un ull pel tret d'una pilota de goma l'1 d'octubre. Tot això en un sol dia. El senyor Sánchez, el president de l'executiu espanyol, el senyor Sánchez, té feina, se li gira molta feina. L'ha de fer de manera urgent. Ha de prendre mesures d'urgència davant d'aquesta crisi d'estat. El president Sánchez s'hi juga part de la seva credibilitat. Senyor Sánchez, actuï i no s'amagui. Qui pot creure en una justícia que només actua des de la set d'escarni i de venjança? Qui? El futur de 9 presos polítics i dels exiliats està en mans d'un sistema judicial amb jutges que insulten i amenacen. Els comentaris que s'han fet en aquest xat institucional posen de manifest que una part de la justícia espanyola no és imparcial i sense imparcialitat no hi ha justícia, i si no hi ha justícia, senyores i senyors, no hi ha democràcia. Insults, amenaces, no volem còmplices d'aquests insults. No volem la complicitat
del Consejo General del Poder Judicial. No volem, no acceptem aquesta complicitat. Uns jutges que s'expressen amb llenguatge de taverna, de quartel. Uns jutges així no poden jutjar ni ser garantia de res. És una obvietat i clama al cel. La democràcia està coixa i si la democràcia està coixa no és democràcia. Perquè, per tenir-ho clar, els fets són gravíssims. Per tenir-ho clar, no estem parlant d'un xat privat d'amics i coneguts i saludats, que diríem pla. Estem parlant d'un xat institucional en el qual un jutge va manifestar crítiques a l'actuació policial de l'1 d'octubre, ho recorden, el Consejo el va expedientar i el va multar. Ara aquest Consejo actuarà diferent? O ara actuarà? Aquests missatges podrien ser constitutius de delicte de prevaricació perquè insten a fer servir el dret penal en contra d'una ideologia. Això no és democràcia. O sigui, en lloc de garantir drets fonamentals als ciutadans, diuen en veu alta i sense cap mena de vergonya com s'han de vulnerar. Què deuen dir en aquest xat? No sé si s'ho han preguntat en les últimes hores, però els convidem a fer-ho. S'han preguntat què deuen dir en aquest xat institucional aquests jutges sobre altres qüestions de drets fonamentals com polítiques migratòries, d'igualtat de gènere, de corrupció? Què se'n diu en un xat que és una taverna? Què en deuen dir? El pitjor no són els insults, sinó la impunitat i el silenci del sistema judicial que el fa còmplice d'aquesta vergonya. Aquests comentaris rebenten de dalt a baix el codi ètic del mateix Consejo General del Poder Judicial i el Consejo hauria de prendre mesures. També ignoren, aquests comentaris, i trepitgen els principis judicials i tants d'altres codis ètics judicials internacionals. En lloc d'afavorir confiança cap al poder judicial, el que fan és minar aquesta confiança. Per tant, des de Junts per Catalunya, i aprofitant aquesta compareixença, des de Junts per Catalunya exigim explicacions urgentíssimes de la ministra de Justícia, explicacions del govern espanyol, explicacions urgents del govern Sánchez. Exigim que el Consell General del Poder Judicial investigui l'abast d'aquestes actituds de tics franquistes dins de la judicatura. Demanem als jutges que no callin. Demanem als jutges que no callin, que no siguin còmplices d'aquestes actituds que minen un dels fonaments de l'estat de dret. D'altra banda, també els informem que demanarem la compareixença immediata del president del Tribunal Superior de Justícia, el senyor Jesús María Barrientos, al Parlament, perquè expliqui quines mesures pensa dur a terme per garantir la imparcialitat dels jutges i per donar garanties que els jutges relacionats amb la causa independentista. Volíem compartir aquestes reflexions inicials i també aquests punts d'exigència, aquesta actuació des del grup de Junts per Catalunya. Si tenen alguna pregunta, estem a la seva disposició. Sí, bon dia. Aquí davant. Un parell de preguntes. La primera, no sé si com a partit poden denunciar aquests xats, aquests correus interns d'alguna manera a la justícia. Això per una banda. I per l'altra, vostè deia que aquests xats deixaven clar que no hi haurà justícia amb el cas quan hi servei judici i quan hi hagi sentència. Si ja es té clar que no hi haurà justícia, què s'ha de fer aquests mesos abans no hi hagi el judici, no hi hagi sentència? Què s'ha de fer? L'última situació, els xats, el que fan és donar més força a allò del qual ja n'estem convençuts. I és que no hi haurà justícia, perquè es parteix d'un relat que és absolutament fals. Avui fa un any, a Catalunya, a Barcelona, davant de la Conselleria d'Economia, no hi va haver violència. No n'hi va haver. No n'hi ha hagut mai en cap de les manifestacions i en cap de les expressions cíviques del poble de Catalunya demanant la seva llibertat, demanant aquesta aposta
per trobar una solució, per fer república. No hi ha hagut mai violència. Hi ha un relat que explica una espècie de literatura fantàstica que parla de violència. Aquesta és la primera sorpresa, aquesta és la primera senyal d'alarma. A partir d'aquí se n'han encès moltes de senyals d'alarma que ens indiquen que fan impossible l'existència d'un judici com cal, d'un judici just. I a les pors inicials, a les pors acumulades durant mesos, ara hi afegim aquesta mena de festival, aquest carrusel de l'insult i l'amenaça en forma de xat per part d'una part del sistema judicial espanyol. És un fet gravíssim, insisteixo, estem davant d'una situació de crisi, d'una crisi en l'àmbit judicial que, per tant, desemboca en una crisi d'estat. Nosaltres donem suport a totes les actuacions que des del govern i que també des del grup parlamentari del PDeCAT a Madrid es puguin tirar endavant. Deixi'm afegir també que en aquest sentit aplaudim, celebrem la intervenció avui del president de la Generalitat, el to, la forma, el discurs, tot allò que ha expressat i com ho ha expressat. És important que davant d'amenaces, que davant de fets com el que estem denunciant, a totes les parts que conformem la vida política del país actuem de manera convençuda i de manera sense pors. És un moment, fa molts mesos que denunciem que no vivim en normalitat. Aquells que parlen de normalitat, aquells que ens voldrien imposar un relat de normalitat, que facin un acte de reflexió i que pensin si el xat de la taverna judicial forma part d'un estat que viu amb normalitat o si forma part d'un estat que viu, que aplica aquesta amenaça a vegades subtil, a vegades més contundent, a vegades més tangible, o si vivim amb normalitat. Què hi pensin? Sí, yo en castellano, por favor, le quería pedir simplemente la valoración de los chats de la taberna judicial, el mensaje que le mandaba también al presidente Sánchez, y le quería preguntar también acerca de qué opinan sobre el incidente ayer de los abucheos en el Teatro Real, porque salieron 2 personas con lazos amarillos. Gracias. Sobre la primera cuestión, esperamos que el gobierno Sánchez actúe de manera inmediata, que no sea cómplice de esta taberna, de este chat judicial, donde queda muy claro que es imposible que haya un juicio justo para aquellos que hoy no deberían estar en prisión. La segunda pregunta sobre incidente. Sí, ayer en el Teatro Real, en Madrid, durante una actuación salieron 2 personas, miembros de la obra, que se estaba representando con un lazo amarillo en la solapa y fueron abucheados al final de la representación. Creo que debería haber un ejercicio de pedagogía por parte de todos y explicar que el lazo significa voluntad de libertad, defensa de la democracia, dignidad y también libertad para nuestros presos políticos. La exigencia de libertad en un Estado donde la democracia está en juego me parece que es un ejercicio justo y sabio. Y deberíamos ser muchos los que, o deberían ser muchos los que compartiesen la voluntad y la expresión simbólica de este lazo. El lazo amarillo no puede desaparecer de nuestra vida mientras siga la injusticia de la prisión y mientras siga la amenaza durísima contra el ejercicio y contra la vida normal en democracia. Si no hi ha més preguntes, m'ha de fer-ne una altra. Ahir, a la tarda... En castellano también, ¿Sí? si nos puede repetir esas exigencias que pedía la comparecencia del señor Barrientos y tal. Y también nos había comentado que consideran que pueden ser que puede constituir un delito de prevaricación. Sí.
Desde Junts per Catalunya exigimos explicaciones de la ministra de Justicia, explicaciones del Gobierno Sánchez, explicaciones del Gobierno de España. Exigimos también que el Consejo General del Poder Judicial investigue los hechos y las actitudes franquistas, estos tics que se dan en la judicatura. Pedimos a los miembros de la justicia, a los jueces, que no se callen, que sean valientes, que hablen, que expliquen, que socialicen, que no sean cómplices de estas actitudes que evidentemente minan los fundamentos del Estado de Derecho. Y exigimos también, o pediremos, desde el grup de Junts per Catalunya, pediremos la comparecencia inmediata del presidente del Tribunal Superior de Justicia, el señor Barrientos, aquí en el Parlamento de Cataluña, para que dé explicaciones y para que nos cuente qué medidas piensa tomar para garantizar la imparcialidad de los jueces y para garantizar el juicio a aquellos que están vinculados con la causa independentista. ¿Y consideran que puede haber prevaricación? Evidentemente. Estamos convencidos de ello y lo vamos a denunciar tantas veces como sea posible. Aquí davant també em sembla que hi havia alguna pregunta més. Bé, aprofitant la roda de premsa, ahir a la tarda va haver-hi diferents reunions a Lledoners pel tema de la suspensió o no dels diputats. Saber com va anar, bàsicament, i com van les negociacions. Miri, com ahir i com abans d'ahir i com en els últims dies quan hem comparegut davant de tots vostès, amb la màxima cordialitat possible li explicaré la teoria del punt zero, la teoria del punt quilomètric de la dignitat. No tindríem reunions, no tindríem elements per coordinar, per posar-nos d'acord, no hi hauria la necessitat de tota aquesta feina que ens toca fer si no estéssim davant d'una situació excepcional i d'una situació de normalitat. Presó, exili, un relat fabulat de fets inexistents, això és el que ens porta a haver de negociar, haver de parlar, haver de tenir, de trobar aquests punts d'acord per garantir l'activitat parlamentària normal d'aquest Parlament. Per tant, si us plau, no es quedin amb tota la feinada parlamentària extra que ens suposa el fet de trobar els punts d'acord amb altres grups parlamentaris, amb els socis de govern. Quedis, si us plau, amb el punt zero. La defensa de la dignitat d'aquesta institució, la defensa de la dignitat d'aquells que van exercir el seu dret a vot, que són els ciutadans, la defensa d'una majoria parlamentària que va decidir el poble de Catalunya el dia 21 de desembre. Aquesta és la feina, aquesta és la raó per la qual estem enfeinats. No hi ha normalitat, insisteixo, vivim una situació d'excepcionalitat. La democràcia està en joc. I quan la democràcia està en joc no afecta només a uns quants, no afecta només als que tenen un determinat pensament polític, una determinada ideologia, sinó que afecta absolutament a tots els ciutadans. Per això, des de fa dies, insistim, que no comprin el relat, que no comprin el Disneylàndia de la normalitat en un país que viu amb repressió, amb amenaces i on té, evidentment, amenaçada l'exercici de les seves llibertats polítiques civils en democràcia. Un dubte, ignorància. A la compareixença del president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya és obligatòria en seu parlamentària? Sí, no, ara, per aclarir una cosa, que és que el president del Tribunal Superior de Justícia compareix regularment en aquesta cambra parlamentària per explicar regularment la situació de la justícia a Catalunya i recentment va remetre en aquesta cambra, en aquest Parlament, una memòria de l'activitat judicial, la qual, diguéssim, és habitualment o pot ser habitualment un motiu perquè comparegui. Per tant, el que exigirem o el que demanarem és que aquesta compareixença es faci com més aviat millor, atès que està prevista ja i s'ha fet altres vegades. Sí, senyor Pujol, una qüestió diferent respecte a la polèmica que ha sorgit aquest matí entre el Govern de la Generalitat i el Govern de l'Estat arran d'una entrevista del conseller Maragall a una ràdio on ha dit que durant la reunió de la comissió bilateral la ministra Batet
va traslladar a la Generalitat que el govern de l'Estat podia formular la política criminal, traslladar-la a la Fiscalia i donar les instruccions a la Fiscalia en la causa del procés sobiranista. La ministra Batet ho ha desmentit rotundament fa un moment, que n'opinen al respecte d'aquesta possibilitat de que es poguessin traslladar a la Fiscalia instruccions per, diguéssim, rebaixar les acusacions contra els líders sobiranistes. Miri, jo li explicaré d'una manera molt senzilla. A vegades podríem fer o intentar explicar que som una mena de supermans els que compareixem davant de tots vostès, que ho sabem tot i en tot moment, i ara mateix evitaré de respondre-li perquè no tinc no tinc la informació treballada, la desconeixia i per tant permetrà aquest exercici de prudència, que em sembla que és un exercici de respecte davant de tots vostès. Encara sobre el tema de les negociacions i la suspensió dels diputats, m'agradaria saber si des de Junts per Catalunya es creu que és possible que els diputats afectats per aquesta decisió de Llarena continuïn exercint plenament les seves funcions de diputats i no desobeir aquesta resolució judicial. Hi ha marge? Li torno a respondre de la manera que he respost a un company. Nosaltres no hauríem de defensar la sobirania del Parlament, no hauríem de defensar els drets dels diputats elegits pels ciutadans a les urnes si no hi hagués un exercici de repressió per part de l'Estat, si no tinguéssim la gent, presos polítics, diputats elegits pel poble de Catalunya a la presó i a l'exili. Per tant, el punt clau continua sent el punt d'origen. Una justícia que avui hauria de posar de manera immediata en llibertat aquells que són a la presó de manera injusta i no ens mourem d'aquesta denúncia aferrissada d'una injustícia que fa massa mesos que es dona. Sí, senyor Pujol. Aquí darrere. Perdona'm. Disculpi, un problema tècnic que no ens ha permès enregistrar correctament la resposta que li ha donat a la companya al voltant d'aquesta valoració sobre aquests retrets als artistes de Madrid que estaven al teatre portant uns llaços grocs en castellà. No sé si ens podria repetir la resposta. Molt amable, gràcies. Creo que todos deberíamos hacer un ejercicio de pedagogía para explicar qué quiere decir el lazo amarillo. Y el lazo amarillo solo representa valores positivos, valores de convivencia, valores de defensa de la democracia, valores de libertad, aquellos valores que nos deberían unir a todos. Y sería bueno que la causa del lazo amarillo cada día sumase más voluntades y más complicidades. Es importante que la gente sepa que detrás de este lazo solo hay un ejercicio de dignidad, un ejercicio de compromiso con la democracia y de compromiso con la libertad. Y me parece que delante de la situación vivida en el chat tabernero de algunos miembros de la justicia, pues queda más claro que nunca que el lazo lo vamos a mantener, lo vamos a defender, lo vamos a llevar con la misma dignidad que en los últimos meses. El problema no son los lazos, el problema son las actitudes que ponen en riesgo la democracia, la libertad y la dignidad de todos. Doncs bé, moltíssimes gràcies.